Hola, em dic Toni, tinc 33 anys, sóc malalt de Crohn, porto una ostomia. A l'any 2013 em van fer la primera intervenció, em van treure tot el budell gros i una mica el prim, em van deixar una mica recta i vaig estar 4 anys amb la bossa. El quart any, el 2017, em van fer un tancament d'ostomia i em van fer la reconstrucció del budell prim amb la part del recte. Va ser un any una mica complicat, perquè no es va adaptar l'aparell digestiu. Vaig tindre suboclusions, anava 30 cops al lavabo cada dia, no podia dormir més de 2 hores seguides, perquè em feia mal el recte i anava al lavabo. Bueno, després d'aquest any vaig anar a la cirurgiana i li vaig dir que no podia viure així, i per les suboclusions, per això de no poder fer vida, de deixar el plat fred a la taula perquè havia d'anar corrents al lavabo. I per sort el 2018 em van fer ja em van treure el recte que estava dolent i em van fer la bossa definitiva. Des del 2018 fins ara he recuperat pes i puc estar aquí, puc fer vida social, puc menjar-me el plat calentó, o sigui, agraeixo molt el tindre aquesta bossa, que és el que fa que estigui aquí avui en dia.